El conseller de Justícia, Carles Mundó, creu que el català hauria de ser un requisit obligatori pels magistrats que exerceixen a Catalunya i anima advocats i ciutadans a perdre la por i a denunciar situacions similars a la que van viure dues advocades que volien usar el català en un judici a Olot. La jutge les va menystenir i això li ha valgut una amonestació per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Hi ha un problema de que vostè no ens entén. Tenim un problema perquè es pugui fer el judici. Ja, però jo pensava que també aquí era bilingüista, però se conoce que solament vostè habla català, ja veu que no utilitza el castellà. No, senyoria, jo parlo francès, italià, català i castellà, però no és una qüestió d'això, és una qüestió que jo estic en el meu dret i no dic, m'entén, senyoria, jo vull utilitzar el meu dret per parlar en català. L'eina que garantiria una igualtat entre les dues llengües seria que les dues fossin de coneixement obligatori per als jutges i per tots els professionals que participen de l'administració de justícia. Aquesta és la nostra posició.